Jo penso que, en definitiva, continuar amb una política social com la que hi ha hagut en els darrers anys, en el que s'ha fet uns avenços realment molt importants. El poder continuar fent obres d'aquestes característiques, com veieu, aquesta magnífica plaça amb el suport tant de Generalitat com del propi govern de l'Estat, com, a més, mantenir el sentiment d'acollida de tota la gent que ha pogut venir a Falset, que en aquests moments encara, afortunadament, anem incrementant la població, bàsicament, és cert, amb immigrants de tot arreu, però també tenim programes d'acollida, com deia, que poden donar resposta segurament a les primeres necessitats, sobretot de cara a la integració d'aquesta gent. Bé, com ha dit l'alcalde, ens hi juguem molt, no? L'acció de govern a un municipi com Falset ha estat espectacular, diria. El pla de barris, per posar en valor el que és tot el nucli històric de Falset, que en el conjunt del Camp de Tarragona ha suposat 50 milions d'euros, aquí en total més de 3 milions. El que ha estat el suport a la investigació del vi i el Vitec, o el que és el Castell de Falset, o el que suposarà les obres del celler cooperatiu, o el que ha estat la comissaria dels Mossos d'Esquadra o l'ampliació del parc de bombers. Tot això jo diria que és gairebé impossible que es torni a repetir en tan poc temps a Falset durant molts anys. Això és el que ens juguem, que un govern progressista pugui continuar aquesta acció que ha suposat molt de suport al que és el sistema productiu i una cohesió social a la que feia referència a l'alcalde que nosaltres els socialistes podem assegurar.